La Fundació Aprenem Autisme va néixer el 2006 amb l'objectiu de defensar els drets i de treballar pels drets de les persones amb autisme i la qualitat de vida d'aquestes persones i les seves famílies. I com es fa aquesta activitat? No? Doncs una de les missions que tenim és facilitar l'accés de les persones a activitats inclusives i participatives, com és el cinema, no? Que qualsevol persona amb autisme, com qualsevol ciutadà, pugui accedir al cine, a veure una pel·lícula amb la seva família, amb la seva parella, amb qui vulgui. I gràcies a Filmax podem fer possible aquest tipus d'activitats. L'activitat que organitzem a Aprenem Autisme es diu Cinema per Tothom, no? I com diu la paraula, tothom vol dir tothom, inclusivitat, amb tot tipus de col·lectius, sobretot està orientat molt a persones amb autisme, vale? I gràcies a Filmax ens han facilitat molt el que és l'accessibilitat. L'accessibilitat és adaptar l'entorn al context, no? Pues les persones amb autisme pues, els hi puguin la il·luminació o el soroll del cine, pues, els adaptem, no? Els posem més suaus perquè qualsevol persona amb autisme no li pugui molestar i gràcies també a aquesta companyia ens facilita molt el que les persones amb autisme puguin tenir aquesta facilitat de si es posen nervioses a la sala, si els hi molesta el soroll, pues, puguin sortir, no? I tot tipus d'adaptacions sempre per facilitar l'accés. Creo que es muy necesaria porque el gran problema que tenemos las familias con niños con autismo es que no tenemos la opción de ir al cine, básicamente pues porque son niños que son muy movidos, se cansan, tienen que salir y entrar, y es una manera fácil para todos, para ellos y para nosotros, de poder disfrutar de un momento todos juntos. Creo que es importante también para aquellos que tienen hermanos, ¿no? Porque se suele ir al cine en familia cuando son pequeños, y cuando tienes un hermano o una hermana que es autista, pues sus hermanos no pueden disfrutar de ese momento de ir juntos al cine. Y creo que es muy necesario también. Debería haber siempre algún momento en los cines habilitado para este tipo de necesidades, ¿no? Que no sea una acción única una vez al año, sino que se convierta en algo regular. Us animem, tal com fa Filmax, que agraïm aquests 10 anys de participació, us animem a altres entitats, a altres cines que participeu. Us agraïm molt que feu accessibles a altres persones, sobretot les famílies amb autisme, estaran molt agraïdes de poder anar al cine a compartir una experiència divertida, dinàmica. I si voleu trobar més informació de les activitats que fem Aprenem Autisme, aquí podeu trobar tota la informació.